Hola, veïns i veïnes. Reprenem aquest canal de comunicació per aproximar-vos el que passa així a l'Ajuntament a tots vosaltres. També és important per a nosaltres que ens pregunteu aquelles qüestions generals que voleu fer a l'equip de govern. Baix d'aquest vídeo, en els comentaris, podeu fer totes aquelles preguntes que vulgueu i nosaltres en el proper vos contestarem. L'última vegada que ens vam veure vos convidava a gaudir de les festes d'agost de 2016 i, com sabeu, van ser tot un èxit de participació. Agrair des d'ací als creadors d'aquest èxit, que són els festers i festeres d'agost de 2016. En aquesta ocasió vos convido també a gaudir de tots aquells events que conformen la tardor cultural, que com ja teniu la informació a casa i n'hi haurà molts més, i principalment a convidar-vos el dia de demà a la inauguració de la nova biblioteca municipal, un projecte que il·lusiona aquest Ajuntament perquè és la primera fase de la nova Casa de la Cultura que es mereix Castelló. Inevitablement em toca també parlar d'un aspecte menys positiu. S'ha publicat ja l'informe de l'auditoria de la fiscalització econòmica de Castelló de Rugat de l'any 2014, un informe que va ser una promesa electoral que aquest Ajuntament ha complit. Han sorgit informacions als mitjans de comunicació i el mateix informe està penjat a la web i vos convido a tots a vindre a l'auditori el dilluns dia 24, el proper dilluns, a les 8 de la vesprada, on farem una explicació detallada del que dic. És l'hora de la veritat. És l'hora de que Castelló conega el que ha anat passant en Castelló durant els últims anys. Vos convido a veure'ns en l'auditori i conèixer esta veritat. Fins prompte.